La platja dels Eucaliptus ha estat escenari al llarg d'este divendres al matí de la 5a edició d'Intersalvament d'Espais Oberts i la 2a del Campionat de Catalunya CatSkills. Hi han participat més de 160 alumnes de l'últim curs del grau de Salvament i Socorrisme d'11 instituts de Catalunya i de l'Institut Tecnificació d'Amposta, que ha estat anfitrió i organitzador. Clar, la part bona esta és una miqueta d'unió, de veure que hi ha altres centres on fas esta formació, visibilitzar també una miqueta tots estos ensenyaments, en este cas el salvament i el socorrisme, la trobada, i després està la part competitiva, pues bueno, el fet de poder guanyar o no guanyar, estàs preparant i en salvament la condició física és molt important, per tant fas un treball molt important de condició física durant tota la formació i d'esta manera aquí pues bueno, demostres allò que has estat practicant al llarg de tot el curs. Les proves de l'intersalvament posen en pràctica tots els aprenentatges i competències assolits al llarg del grau a través d'un format participatiu i competitiu. Al campionat de CatSkills s'ha de resoldre una situació d'emergència real de la millor forma i en el menor temps possible. La prova que es fa aquí és muntar un simulacre de víctimes que es troben a l'aigua, surten equips de 4, un per cada institut participant, i es troben en aquesta situació i l'han de resoldre el més ràpid i millor possible. Llavors hi ha unes rúbriques on els jutges van anotant les errades que puguen fer i els encerts i demés, i en funció d'això després hi ha una classificació i bueno, van classificant del primer fins a l'11. L'edició d'enguany ha comptat també amb la col·laboració d'alumnes d'audiovisuals de l'Institut de l'Ebre, de cuina de l'Institut d'Artosa, també de l'Escola d'Estart i d'Amposta i del Grau de Turisme del Montsià.